Bé, bona tarda. Si us sembla, anem començant. Bona tarda també als que ens esteu escoltant també des del Zoom, que hi ha unes quantes persones connectades. Bé, aquest és un acte que s'emmarca en el cicle del Red Green Dialogues, que estan promoguts per la Fundació dels Verds Europeus, la GEF, i amb el suport de la Fundació Nous Horitzons. La veritat és que quan el Marc em va proposar si podia fer la introducció, presentar i moderar aquesta taula, no ens pensàvem segurament, o sigui, evidentment portem un any bastant durillo, no? Diguéssim, sota aquest context de desinformació d'extrema dreta, però des de fa un mes que em va trucar encara ens han passat unes quantes coses que fan que aquest acte vingui en un moment oportú, diríem, no sé si és un bon moment, però en un moment oportú. També us demano que sigui un acte, diguéssim, no de depressió absoluta, no? Que no ens agafi això, sinó que sigui un acte reconstituent, no? O que ens ajudi a pensar col·lectivament i potser una mica terapèutic sí que necessitem de posar les coses en comú, però és veritat que portem unes setmanes especialment dures, no? Però segurament davant això és molt millor pensar en comú, no? A compartir les idees, que no en solitari cadascú des de casa seva anar copsant les notícies o com observadors de què és el que ha passat als Estats Units, què està passant en Twitter, ara em moc, ara vaig cap a Ruesky, o ara on està el president de València, és que aquesta tarda encara escoltava la SER, encara estem donant-li voltes a les 5 hores del restaurant, amunt i avall, i el que, clar, o sigui, tenim tantes notícies en aquest context de desinformació extrema dreta o desinformació, podríem dir, fins i tot canvi de focus, perquè al final la desinformació no és només un tema de desinformar, sinó canviar el focus, canviar l'agenda. I per altra banda també la polarització absoluta, que també ens porta a contextos com els que vam viure aquesta setmana, de bloqueig del govern europeu, per exemple. Fins i tot el context de crispació política porta a un bloqueig també institucional, ja també a nivell europeu. Per tant, crec que tenim moltes coses en aquest context. I a més ho fem en un context amb la COP29, Azerbaiyán, en un país que dona la benvinguda, celebrant els combustibles fòssils. Vull dir que tenim tots els ingredients, jo crec, d'actualitat com perquè aquest sigui un debat ben fructífer. I a més tenim, jo crec, uns bons perfils per poder-ne parlar. Tenim una abogada, un periodista i un historiador, que quan hem de... Ara passaré a presentar-los, però crec que quan hem de parlar precisament de democràcia, d'informació, de dret a la informació, i dels discursos o de combatre els discursos de l'extrema dreta, crec que precisament hem d'anar a buscar-ho en què hem viscut a la història que ens doni pistes d'interpretar el present, o què és el que trobem de similituds per trobar les eines per afrontar aquesta situació, de quines eines institucionals, legislatives ens hem de dotar, diguéssim, en aquest context tan canviant, tan difícil, i que sembla que és un David contra Goliat per articular regulació en aquest marc, de plataformes que van molt ràpid, que també s'articulen a l'ombra, i, evidentment, de com trobem les notícies entre tanta informació o desinformació. I aquí el paper del periodisme en un context on ara tothom informa o tothom desinforma en qualsevol moment i en qualsevol situació. Crec que són una mica els ingredients bàsics d'aquest debat. Sí que ho volíem situar, evidentment, perquè és un acte promogut per la Green European Foundation, precisament parlant de com això està erosionant institucions i en el marc europeu com s'està donant això, a cada país des de la diversitat, però evidentment amb moltes coses en comú, com afecta precisament enmig d'una crisi climàtica la desinformació, és a dir, avui l'agenda 2030 o els acords de París semblen com un enemic a batre per part de l'extrema dreta i per tant s'ha situat enmig de l'agenda d'aquesta desinformació o d'una enemiga a combatre precisament aquests valors que semblaven
inqüestionables, i per altra banda, com també hi ha un altre denominador, que és la construcció d'enemics, no? Per cohesionar la població, per cohesionar la població cabrejada, no? És a dir, com articulem avui doncs, tant la classe obrera, no? O el sentiment de pertinença versus la construcció d'enemics, no? O de relats molt binaris, no? Per poder articular aquesta construcció d'altres majories o altres hegemonies. Fent memòria, i ara ja donaré la paraula, jo no he dit quina era la meva etiqueta, no? O sigui, jo aparec com a politòloga, però m'he dedicat molt temps a la política i ara ja no, ja ho puc veure amb una certa distància. Però sí que cada vegada dic més que em costa, o sigui, em costaria molt ara estar activament, perquè jo també em perdo en interpretar el que passa. Jo vaig viure com els inicis, no? D'aquesta onada, però que és tan ràpida. Però jo recordo quan estava al Congrés, va ser quan el Rafael Hernando, parlant de canvi climàtic, no? Em responia que això eren creences maies. Recordo que era una pregunta parlamentària la que... Però en aquell moment la reacció encara era d'estupefacció quan algú deia una cosa així, no? És a dir, certament doncs el Rafael Hernando del PP buscava tenir el focus de l'atenció, però tots els programes se'n van fer ressò com una cosa clarament còmica, i el va situar com un ignorant. D'això estem parlant de fa 11 anys, més o menys. També he pogut viure aquest context de buscar el canvi de focus, utilitzant també les denúncies, perquè això també ha estat una altra de les eines cabdals, de com erosionar governs. Doncs vaig posant denúncies o vaig a Fiscalia per situar el focus aquí, i això en el govern de Barcelona ho vam viure molt, i com això genera titulars i titulars i titulars i es va captant l'agenda des d'aquí. Ara, aquest canvi de paradigma ara veiem que és com a tot arreu, a totes hores, hi ha molts temes. I aquesta certa sensació de vulnerabilitat va creixent i està clar que hem d'articular noves eines. Evidentment, tant en la història com en el periodisme com en les lleis hem de trobar les respostes, i per això passo a presentar una mica les persones que ens acompanyen. En primer lloc, la Maria Joana havia d'estar aquí amb nosaltres, però l'avió s'ha anat retrasentant, que ja feia inviable que pogués estar. Hola, María, ¿qué tal? ¿Me oyes bien, Sí. Hola, Vale. os escucho bien, sí. María trabaja en el Grupo Verde Europeo. Ella es abogada y trabaja en temas de derechos humanos, pero ha seguido especialmente también toda la regulación europea, en el contexto de plataformas digitales, derechos digitales, como el derecho a la información y cómo articularlo. Así que ella también nos puede hablar mucho, de cómo ha cambiado. Otra de las cosas que veo, cómo ha envejecido claramente en 10 años. Yo me acuerdo que cuando hablábamos de Europa, de ejemplo de transparencia, era cómo podíamos saber la agenda de los eurodiputados y el registro de lobbies, como un ejemplo. Es que esto ahora queda tan fuera, o tan nimio, con la cantidad de influencias que vienen por todas partes, o que ya no necesitan incluso la presencia directa allí, porque hay miles de otros instrumentos para influir en los cambios legales, però sí que Maria nos puede dar ese contexto. També tenim en Pere Rossinyol, que jo crec que la majoria el coneixereu, periodista, soci d'Alternatives Econòmiques, també a Mongòlia, i una persona especialment, jo crec, que exerceix de la resistència, el bon periodisme, el posar llum aquelles coses que ja tradicionalment el periodisme mainstream no en parlava, i per això també s'ha articulat mitjans de com posar focus des del mercat elèctric. Recordo quan m'hi dedicava a aquelles coses que ja es fan tan complexes informativament que si no les expliques de determinada manera no sabem què és el que passa. Doncs ara continua fent-ho des de diferents espais i per això també creiem que era una veu rellevant, diguéssim, a tenir en compte avui. I per altra banda, l'Steven Forti, ell és historiador, professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, professor d'història, també autor d'articles i també de diversos llibres.
l'últim, no? L'extrema dreta 2.0 és l'últim, aquest? No, però... Vale, d'acord. doncs, evidentment, algú que també ha posat, no? Ha posat cronologia, ha posat també similituds per poder aprendre, no? de la història i també de donar-nos el focus de què és avui, no? En el context neoliberal i en el context de la nova extrema dreta, quines eines calen. Feta aquesta introducció, intentarem fer una mica un poco ágil, María. Sí que os doy unos minutos para hacer una breve introducción de contexto, cómo desde vuestro ámbito veis esta situación actual, especialmente con una visión europea, pero entendiendo que cada uno, ¿no? tenéis vuestro perfil. Pero sí, si podéis analizar un poco este contexto de desinformación y cómo ejercer un trabajo de respuesta, ¿no? En tu caso en el marco europeo y la regulación en las instituciones comunitarias. Si puedes empezar tú, María. Hola, buenas tardes y muchas gracias por estar aquí. Os agradezco también haber organizado este evento en un momento político tan delicado. Siento mucho no estar con vosotras y vosotros ahí hoy. Como has dicho bien, he tenido un problema a la hora de llegar en avión. Y nada, gracias por organizar también la conexión vía Zoom. Yo trabajo en el Parlamento Europeo, donde he seguido muy de cerca el trabajo que hemos hecho a la hora de legislar sobre este tema tan complicado de la desinformación, que, como sabéis, nos plantea muchos desafíos de diferentes maneras. Por una parte, por ejemplo, como sabéis, ahora antes de las elecciones europeas, hemos visto cómo, por ejemplo, en el contexto electoral, la desinformación puede erosionar la confianza pública en la credibilidad de los procesos y atentar entonces contra el derecho a la participación política. En segundo lugar, como bien sabéis, el efecto de la desinformación también puede incluir ejemplos de fanatismo o de discursos de odio contra las minorías, las mujeres o los llamados otros. Y esto supone una amenaza no solo para las personas directamente afectadas, las minorías, sino también para la inclusión y la cohesión social. Y en fin, y este es el tema un poquito más central de la descripción de este evento hoy, hemos visto muy bien en las últimas semanas cómo la desinformación puede amplificar las tensiones y divisiones en tiempos de emergencia, de crisis, de desastres naturales y en general momentos políticos clave. Frente a estos desafíos que hemos hecho en el Parlamento Europeo en la última legislatura, desde el grupo de los Verdes ALE, que hoy represento aquí, hemos trabajado para alcanzar la aprobación de esta nueva legislación europea que está finalizada, entre otras cosas, a contrastar la desinformación y que aprobamos y que ahora se aplica desde febrero de 2024. Y es el nuevo Reglamento Europeo de Servicios Digitales. Lo habréis escuchado o lo conocéis. Es un reglamento que pretende abordar, mediante unos instrumentos de autorregulación supervisada de las plataformas, todos los problemas que suponen para las libertades informativas, por ejemplo, el derecho a la información y a la libertad de expresión, y estos contenidos ilícitos o nocivos. Atención, porque la legislación no cubre de por sí el contenido dañino en el sentido más amplio, porque es mucho más difícil definir qué es un contenido dañino, y por esto el reglamento habla de contenido ilícito o nocivo. Como principal objetivo, el nuevo reglamento tiene crear un espacio seguro digital, tanto para las plataformas como para los usuarios. Introduce nuevas obligaciones para luchar contra todas las distorsiones informativas, la desinformación, pero también contra la difusión de contenidos ilícitos, como ya he dicho. Y esto puede ser discurso de odio, difusión de contenido ilícito entre menores o para menores, publicidad ilícita, segmentación de información, manipulación de servicios en procesos democráticos como las elecciones o seguridad pública, entre otros. Lo que quiero destacar
es que hay muchas nuevas obligaciones, que todas estas están, como ya os he dicho, de aplicación. Lo más importante es que estas nuevas obligaciones están orientadas a plataformas definidas como grandes o de alcance grande. Y esto quiere decir que tienen que ser plataformas de redes sociales con un alcance de más de 45 millones de usuarios en la Unión Europea. Y este es un primer punto muy importante porque, por ejemplo, eh, plataformas como Meta, X estarían incluidas, muy bien, pero otras plataformas más pequeñas, pero de relevancia, como por ejemplo Telegram, se quedarían fuera ahora mismo. Y esto es ya un tema que hay que destacar. Eh, en segundo lugar, eh, como os decía, durante las negociaciones hemos insistido para que este reglamento abordara la desinformación en su sentido más amplio, o en el sentido más amplio posible para incluir la información falsa. Pero esto no siempre ha sido posible, como os podéis imaginar. Y, y hay otras maneras de ver el reglamento, la reglamentación de la desinformación. Por ejemplo, en Francia, como a lo mejor ya sabéis, la autoridad judicial puede intervenir de manera directa. Y esto es algo que a nivel de la Unión Europea aún no es posible. Nos esperamos que puede que en un futuro cercano o menos, el legislador europeo pueda intentar revisar este tema. En fin, os quería comentar un último tema que es bastante importante. La desinformación no es algo que existe en el vacío y intentar resolver la desinformación a través de reglamentos como el reglamento de servicios digitales del que os he hablado, sin abordar las condiciones más generales en las que la desinformación propicia, no va a ser posible. Es decir, no vamos a tener éxito ¿cómo se dice? En este approach, en esta manera de trabajar. Entonces, no nos tenemos que olvidar en nuestras acciones legislativas, y esto es lo que estamos intentando hacer, es de la dimensión social del debate de la desinformación. Porque la desinformación suele ser un síntoma de desigualdad en la que la discriminación arraigada en la sociedad, eh, las instituciones cada vez más frágiles frente a las elecciones, la pérdida de confianza de los ciudadanos en las estructuras de gobierno y el limitado Estado de Derecho amenazan finalmente la estabilidad y la coexistencia pacífica en nuestras sociedades, como bien estamos viendo en este delicado momento político. Entonces, para quedarme aquí, os agradezco otra vez la invitación y quedo disponible para hablar con vosotras sobre este tema tan importante. Gràcies. Muchas gracias, Maria. Bé, jo crec que ha fet no? una bona passada, no? amb aquests comentaris finals perquè Pere, doncs des de la proximitat, no? analitzar què és el que passa, no? també quin és el context social on aquesta desinformació aterra i tu mateix. Gràcies per convidar-me. Òbviament aquest és ara el gran tema, no? El problema és que no sabem ningú realment com abordar-ho, perquè òbviament això no ho podrem abordar únicament des de la perspectiva de la llei i de la repressió, perquè és un tema d'enorme complexitat i que ens obliga a dedicar-hi probablement moltes més sessions perquè ja ha fet molts estralls. No? Jo volia començar recordant que el 2016 hi va haver el Brexit i va guanyar el Trump per primer cop en base totalment ja d'estratègies de desinformació en aquell moment amb les xarxes socials. No existia encara la intel·ligència artificial. Imagineu-nos el que ha passat des de llavors i la magnitud del que es pot fer i del que es podrà fer. Només com un exemple, perquè no crec que tothom ho té clar, ara hi ha programes en el mercat que per 20 euros, qualsevol persona que parla públicament, jo vaig a les tertúlies, doncs a mi em poden fer dir amb el meu registre de veu, amb el meu to de veu agafat de les tertúlies que vaig,
el que vulguin en xinès, a l'instant, amb un programa que val 20 euros al mes. A l'instant. Jo puc estar fotent arengues dient que el canvi climàtic és una farsa. Jo, òbviament, qualsevol líder polític, imagineu-vos, no? El que està a l'abast de la gent amb 20 euros al mes, si sumem imatge i tot això. Per tant, al 2016 ja hi ha hagut el Brexit i l'arribada del Trump, imagineu-vos el potencial que hi ha espectacular, no? Perquè la desinformació triomfi. Per tant, això és un tema d'extrema gravetat que no ens hauríem de quedar simplement amb la definició o amb la descripció de que això és un problema en la qual no podem fer res, també des de la perspectiva de l'autocrítica, perquè jo sóc dels que penso que si les altres coses funcionessin bé, i això em refereixo sobretot a l'ecosistema de mitjans, doncs tot això tindria menys força. És en el moment en què hi ha un ecosistema de mitjans desastrós, que tot això té molta més volada. La gent, els mitjans convencionals o hegemònics tenen la tendència a dir nosaltres som el que pararem la desinformació, sense fer la més mínima autocrítica de quin és el paper que juguen en les societats actuals. És desinformació dir que no hi ha canvi climàtic, però per mi també és desinformació minimitzar els efectes de lo que realment suposa i que estàs a favor dels acords de París, però quan hi ha el debat de l'aeroport, el debat sobre el turisme, el debat no entrar a les conseqüències reals que té tot això. Llavors, aquests mitjans que només veuen el perill de la desinformació com un intent de recuperar el paper que tenien abans en la societat, si no es reconstrueix un sistema de mitjans que la gent se'ls cregui, doncs ja es poden anar fent lleis i es poden anar fent coses que la gent preferirà creure's a l'Albice o el que diguin que no pas el que diuen els mitjans. Poso només 2 exemples molt ràpids per veure la magnitud. O sigui, el gran mitjà de Catalunya és el Grup Godó, el principal ràdio, principal diari, que tots els polítics, sense excepció, moren per tenir un breu, i va demanar el vot pel Duran i Lleida i va treure 0. O sigui, no és que va quedar segon, 0. I el Trump ara ha guanyat als Estats Units tenint en contra tot l'establishment mediàtic. Tot vull dir també Fox News, Wall Street Journal, que en l'última etapa, òbviament, davant dels progres li van donar suport, però van fer tot el que van poder per evitar que fos el candidat republicà. O sigui, el Trump ha guanyat en contra de l'establishment mediàtic des del Wall Street Journal fins al The Nation, de tots. Per tant, o sigui, no es pot pensar en combatre la desinformació si no s'afronta en sèrio què passa amb l'ecosistema mediàtic, que és, segons les democràcies, l'eix central sobre el qual la salut de la democràcia s'ha de poder desenvolupar, perquè és el que et permet estar informat, però si ningú se'ls creu, doncs aquí hem d'abordar, ara no tinc temps, però si després en podem parlar, de quina manera es reconstrueix, s'hauria de fer per reconstruir un ecosistema mediàtic creïble, que per mi és el primer pas, abans que qualsevol altre, perquè les fake news i la desinformació no sigui eficient, no? I el periodisme alternatiu o independent doncs no hem pogut fins ara ser un contrapès a això. Entre altres raons, i això també ens obliga, és un debat complicat, perquè jo sempre deia, no, ostres, hem de dependre dels lectors. Però en èpoques de polarització, els lectors el que volen és que els diguis el que pensen, els que ells ja pensen abans. De fet, no hi ha cap mitjà que aspiri a reconduir el paper que feia abans la premsa, que sempre es deia és una nació debatent amb ella mateixa. Devia ser molta propaganda liberal, però era interessant trobar-se diaris que tenien uns lectors plurals. Ara tots són de trinxera. I si no els dius en l'última crisi de Podemos contra Sumar el que ells volen, doncs ja es donen de baixa i se'n van amb el que ràpidament volen ells, no? Que aquest és el dolent i l'altre és el bo. Llavors, aquí tenim responsabilitat tots. Mitjans independents, els ciutadans, la ciutadania, els mitjans tradicionals, o sigui, i com que dono per fet que tothom ja està al cas i està molt preocupat per la desinformació, crec que valdria la pena posar l'atenció en què podem fer nosaltres, cadascú des del nostre àmbit, per reconstruir un sistema mediàtic, un ecosistema de mitjans de comunicació que recuperi la credibilitat i que això no és, òbviament, els mitjans tradicionals dient que són ells el que pararà la desinformació, perquè, òbviament, amb aquesta estructura de societat que tenen, accionarial, i amb els models de negoci trencats que tenen, que estan depenent de l'últim euro que els regali algú,
doncs, òbviament, això no és un ecosistema mediàtic saludable capaç de fer front en aquests desafiaments tan bestials de la desinformació que per 20 euros al mes jo puc agafar la veu de qualsevol de nosaltres i fer-li dir el contrari en xinès. Molt bé. Doncs ara posa'ns una mica més mirada llarga, no? I la perspectiva històrica per veure amb quines eines doncs, també ens podem afrontar. No, estoy muy de acuerdo, ¿no? Con lo que, bueno, en primer lugar, gracias por la invitación, la presentación. Es un gusto estar aquí y es un gusto estar con María Giovanna y con Pera debatiendo de esto, ¿no? Y contigo, Laia. A ver, yo comparto, ¿no? Lo que se ha venido diciendo y entonces intento quizás aportar algún elemento más a partir de vuestras consideraciones. Uno, yo creo que lo que hay que subrayar es cómo, digamos, la desinformación y al mismo tiempo uno de los actores que la está difundiendo mucho, que es la extrema derecha a nivel global, digamos, es un síntoma de la crisis que estamos viviendo como sociedades democráticas, ¿no? Es decir, que hay causas estructurales y esto, efectivamente, como ya se comentó, yo creo que es clave para entender la desinformación. Es decir, cuando hay, pongamos un ejemplo, más o menos el 50% de electores republicanos en Estados Unidos que siguen creyendo que Trump ganó las elecciones de 2020, pues bueno, aquí tenemos un problema enorme. Y ese problema enorme yo creo que se conecta además del aumento de las desigualdades, etcétera, un término que ha salido ya antes, que es la desconfianza, y esa es clave, porque la desconfianza no es solo hacia las instituciones, sino va mucho más allá de lo que entendemos como instituciones el gobierno, el parlamento, los partidos políticos. Y luego esto se conecta también con una cuestión, ¿no? Que es un término que empezó a circular mucho en ese año 2016, que es el término de posverdad. Es decir, la posverdad no es solo el bulo, no es solo la mentira, sino es que yo tengo mi verdad y cada uno de ustedes tiene la suya. Y este es un problema enorme, porque esto se conecta, yo creo, con una serie de cambios que se han venido dando a partir de los años 80, sobre todo, a partir de, ¿no? el posmodernismo que como ¿no? un viento fresco al principio para ¿no? superar a algunas visiones muy encerradas de la época contemporánea, ha sido luego utilizada para convertirse en un relativismo extremo, ¿no? Y entonces luego ya no existen hechos, sino puede haber hechos y hechos alternativos, según algunos, ¿no? Y entonces yo creo que el problema de fondo es un problema también que tiene que ver con inclusive la filosofía, el pensamiento político y nuestro lugar como seres humanos en el mundo, ¿no? Pero digo, hay causas estructurales que también son más concretas y no son tan filosóficas, ¿no? Ahora, yo creo que luego aquí añadiría otro elemento, ¿no? Un elemento que de fondo estaba y creo que tenemos tras las elecciones de Estados Unidos todos en la cabeza, que es el papel que algunos grandes empresarios, ¿no? Yo los llamo los Robert Barons del siglo XXI, están jugando. Porque es cierto que no podemos pensar que todo depende de las redes sociales, porque justamente como decía Pere, ¿no? También hay los medios tradicionales que no se libran de su parte de responsabilidad y de culpa, ¿no? También hay la difusión de bulos o de visiones muy sesgadas sobre algunos temas, ¿no? Que crean percepciones luego. Pero también es cierto que tenemos figuras como Elon Musk, como Peter Thiel, ¿no? El mismo Zuckerberg, ¿no? Que, digamos, son los reyes del cotarro, hacen y deshacen a su antojo y controlan, ¿no? Con una enorme opacidad, más allá luego de las opiniones políticas que tengan, digamos, empresas que ofrecen un servicio público como las redes sociales. Y entonces, aquí añado dos reflexiones y luego ya te paso la palabra. La primera es, atención, porque a mí me parece además muy preocupante cómo, ¿no? Algunos de estos empresarios han cambiado de visión, el mismo Elon Musk, y han pasado a defender visiones que consideran la democracia un sistema fallido, hablan, ¿no? Siguiendo un poco pensadores neoreaccionarios como Curtis Yarvin, de instaurar a una especie de nuevas monarquías absolutas donde los reyes, bueno, el rey debería ser el CEO de una empresa, y entonces ya aquí no es solo quiero enriquecerme, ¿no? Y meter más dinero en el bolsillo, sino es, pues, lo de la democracia se ha acabado, pasamos a otra cosa. Y el otro elemento que se conecta con esto es la necesidad, lo más rápido y urgente, porque yo creo que vamos ya muy tarde, de democratizar el espacio digital. Y esta no es la única batalla que se conecta con la desinformación, pero no es solo, digamos, tener una legislación que intenta, digamos, ¿no? Evidentemente, limitar la difusión de bulos, de narrativas extremistas, de discurso del odio, sino la gran batalla de fondo es, aquí tiene que haber una verdadera democratización del espacio digital, que es algo que no tenemos.
Bueno, muchas gracias, muy sugerentes. Jo intentaré, a partir, bueno, fer algunes preguntes obertes i vosaltres mateixos doncs, agafeu per on interessi més. No? I una de les reflexions és, entenc, no? Aquesta part un dels orígens és s'ha trencat la confiança amb les institucions, amb els mitjans, no? Fins i tot amb el poder de les lleis, no? I ens hem instal·lat en aquest relativisme, però és veritat que hi ha hagut molts fets reals que han contribuït clarament, no? A aquesta desconfiança reiterada. No? Aquí podem parlar dels casos de corrupció, però fa poc el cap de la Unitat Econòmica de Madrid dient... O sigui, és com quan intentes dir, o sigui, podria ser pitjor? Sí, sempre pot ser pitjor, no? Et trobes un altre i evidentment doncs, hi ha aquest com cabreig generalitzat. Sí que és veritat que quan des d'una mirada marxista també intentes articular, de dir, tant de cabreig, on està el fons de tant de cabreig? I doncs, als Estats Units, que si la inflació, etc, o que les classes populars